Hola, benvinguts. Avui recorrerem un tram de via verda que ens durà fins a la vora del mar, més concretament fins a Sant Feliu de Guíxols. El nostre punt de partida serà Girona, capital de comarca i de província, on agafarem la bicicleta i començarem a pedalar durant els gairebé 40 quilòmetres que ens separen del nostre objectiu. Aquesta és una via magnífica que ens permetrà gaudir d'un entorn natural únic. Gràcies al seu lleuger desnivell i la seva completa adaptació per a persones amb discapacitat, podem gaudir d'un dia d'esport coneguent les comarques de Girona. Així doncs, us convidem a descobrir amb nosaltres aquesta ruta i els 7 pobles que la conformen. Abans de començar, però, és millor conèixer unes pinzellades de la història d'aquest tram, avui convertit en via verda. Els inicis d'aquesta ruta entre Girona i Sant Feliu de Guíxols ens transporten fins l'any 1892. Per aquelles dates, la necessitat d'una millor connexió entre l'interior i la costa, tant pel transport de mercaderies com pel de persones, va impulsar la creació d'un petit carrilet que es convertiria en el primer de l'estat espanyol en viatjar sobre via estreta. La inauguració del Feliuet, nom que no tardaria a adoptar l'entranyable carrilet, va fer les delícies tant del turisme que desitjava refrescar-se a les platges de la Costa Brava com de la indústria principalment surera que durant anys va fer del Feliuet el seu transport habitual. A partir de la dècada dels 40, però, la popularització de l'automòbil i la manca d'inversió per mantenir les instal·lacions van fer que el tren anés perdent passatgers a poc. Tot i que l'Estat va iniciar una modernització de la via l'any 1963 per intentar revifar-la, al juny de l'any 1969 el carrilet va recórrer el seu trajecte per última vegada i la via fou tancada definitivament. Així doncs, i disposant-nos a seguir les petjades de l'antic Feliuet, hem de buscar el punt de partida de la nostra ruta a Girona, concretament a l'antiga estació del Carrilet, que avui segueix complint la funció d'estació ferroviària. Arribar a Girona no és difícil i la bona connexió de la ciutat a través del transport públic facilita la tasca a tothom qui s'hi vulgui apropar. Una bona manera de desplaçar-nos a la capital del Gironès és amb tren. Fent-ho així, ens trobarem ja al punt des d'on podrem començar a recórrer aquest tram de via verda. Si no, no hem de fer res més que buscar l'estació de Renfe de la ciutat. Un cop localitzat el punt de partida d'aquest tram, que ja hem vist que no ens resultarà gens difícil, hem d'assegurar-nos de comptar amb tot l'equip necessari. Un bon company de viatge és la guia de les vies verdes de Girona, on podem trobar-hi mapes, ajudes, informació molt útil que de segur que agrairem. I és clar, no hem d'oblidar d'acordar-nos el casc. Ara sí, un cop ben equipats, comencem el nostre trajecte coneguent la ciutat des de la qual partim. Girona és una d'aquelles ciutats que gairebé no necessita presentació. N'hi ha prou en passejar pels seus carrers per comprovar que qui digué allò de Girona m'enamora no s'equivocava en absolut. Capital de província i referència de les comarques nord-orientals, Girona barreja l'encant d'una petita població amb la rellevància d'una gran capital. Una de les joies de Girona és sens dubte el barri vell de la ciutat, un dels millors i més ben conservats conjunts monumentals de Catalunya. Endinsant-nos-hi a través dels ponts que sobre el riu Onyar serveixen de porta d'entrada al nucli antic i unió entre la Girona més antiga i la part més nova de la ciutat, descobrirem belleses arquitectòniques que ens faran viure el passat històric de la ciutat en primera persona. La majestuosa catedral, la silueta de la qual governa totes les postals de la ciutat, és un dels exemples d'aquest passat esplendorós. Construïda seguint diferents estils arquitectònics que van des del segle XI al XIII, la catedral de Girona compta amb la nau gòtica més ampla del món. Una manera interessant de conèixer tots els seus secrets és amb una visita al Museu de la Catedral.
El barri vell de Girona ens ofereix un munt de racons excepcionals, racons com els banys àrabs, l'església de Sant Feliu, el Call Jueu o un passeig per la muralla que ens permetrà gaudir d'unes vistes úniques de la ciutat. Són visites més que recomanables. Més enllà de l'encant del barri vell, Girona ens obsequia amb altres racons únics com les Deveses, on podem gaudir d'una tranquil·litat absoluta a tocar de la ciutat o submergir-nos de ple en la vida gironina amb un passeig per la Rambla. Si tenim temps per gaudir plenament de Girona, el millor és visitar l'oficina de turisme situada a la Rambla Llibertat per informar-nos dels diferents tours i rutes que se'ns ofereixen per conèixer a fons una de les ciutats més espectaculars de Catalunya. Sortint de l'antiga estació del Carrilet i havent descobert a fons els encants de Girona, ens disposem a iniciar aquest magnífic tram de Via Verda per arribar a Quart, el primer dels pobles que creuarem, que ens espera uns 6 quilòmetres. Un cop enfilem el carrer Emili Grahit, molt proper a l'estació de la Renfe, caldrà seguir-lo fins a arribar a la plaça dels Països Catalans, on trobarem ja la Via Verda i la senyalització que ens guiarà a partir d'ara. A poc anirem deixant Girona enrere i sortirem del paisatge urbà per endinsar-nos en el terreny agrícola de les Gavarres. Poc després, el camí continua seguint el cabal del riu Onyar, que al igual que nosaltres abandona la capital gironina en direcció al mar. Després d'una llarga però plàcida recta entre canyars, entrem a la vila de Quart, la nostra primera parada. Aquest poble, situat al sud de Girona i a la dreta de l'Onyar, és conegut més enllà dels límits gironins per la seva tradició en l'elaboració artesanal de peces de terrissa. Aquesta activitat començà a desenvolupar-se al municipi al voltants del 1312, any en què apareixen les primeres referències documentals de l'elaboració d'olles de terrissa. Des de llavors, aquest s'ha convertit en el gran tret identitari de Quart i un dels seus principals reclams turístics. Un altre aspecte destacable d'aquest municipi és l'entorn natural de les Gavarres, en el qual es troba immers. Aquesta extensa àrea natural és perfecta per perdre's una estona pels seus camins i racons poblats d'alzines, roures i castanyers. Per últim, i abans de reprendre la marxa, podem aprofitar per visitar alguna de les esglésies del municipi, com la de Santa Margarida de Quart o la de Sant Mateu de Montnegre del segle IX. Sortim ja de Quart partint de l'antiga estació del Feliuet i seguim el nostre camí per la Via Verda fins a Llambilles, la nostra propera parada. Després d'uns 3 quilòmetres per un agradable entorn rural, creuem la riera del Corb, que ens indica que som força a prop de l'estació de Llambilles. El tram que ens queda és molt curt, però es fa molt agradable. Al fons divisem ja l'edifici de l'estació, un dels més ben conservats que trobarem al llarg d'aquest trajecte. Aquest és un moment perfecte per refrescar-nos a la font que hi ha al peu de l'estació i, si convé, fer una petita parada a la zona verda. El municipi de Llambilles, banyat a dreta i esquerra per la riera de Bogantó i la riera del Corb, presenta dues parts ben diferenciades. L'una s'enfila al sector nord-occidental de les Gavarres, mentre que l'altra part del municipi es troba al planer que deriva del massís. És en aquesta part on es desenvolupa l'activitat agrícola i de conreu que fa anys servia de motor econòmic del terme. Al centre del municipi el trobem al veïnat de la vila, format per un petit grup de cases alçades al voltant de l'església parroquial de Llambilles, dedicada a Sant Cristòfol, datada de l'any 1082. Una altra construcció destacable és l'ermita de Sant Cristòfol del Bosc,
una petita joia romànica de l'any 882 situada en ple massís de les Gavarres. Partint de l'estació de l'antic carrilet de Llambilles i un cop abandonem el nucli urbà, el camí transcorre sota un agradable bosquet d'alzines i roures. Després d'uns quilòmetres hem de seguir la via cap a l'esquerra per entrar a Jacassar per un dels polígons que rodegen el poble. Hem d'estar atents a la senyalització de la via, que en aquest punt està marcada en verd sobre la vorera. Estant una mica atents, però, no tindrem cap problema per guiar-nos i ens plantarem de seguida a l'estació de Cassà de la Selva. Aquest municipi gironí, situat entre el Baix Empordà i la Selva, marca l'inici de la depressió prelitoral, senyal inequívoca que ens anem acostant a poc al mar. Cassà és un exemple de com la ramaderia, l'agricultura i la indústria poden conviure en equilibri. Encara avui, la indústria surera continua jugant un paper important al municipi. Aprofitant el nostre pas per Cassà, podem visitar l'església de Sant Martí, d'estil gòtic i construïda al segle XVI sobre les restes d'una antiga església romànica de finals del segle XII. Al poble hi podem trobar altres joies arquitectòniques com el conjunt medieval de Can Frigola i la Torre Salvana del segle XVI o les voltes de les mesures, on l'any 1725 s'establiren unes mesures que s'utilitzaren durant anys en les transaccions de cereals i que van acabar batejant el lloc. Sortim ja de Cassà per un agradable caminet entre arbres fins que de nou el paisatge es transforma en una gran zona de conreus. Poc després creuem un petit pont verd de ferro i després de travessar el petit bosquet al que ens endinsem, hem d'estar atents a la desviació de la via cap a l'esquerra, ja que tot i estar ben senyalitzada, la tendència ens portaria a continuar recte. El tram que resta ara fins a Llagostera, el poble al qual ens dirigim, transcorre per un terreny planer que només s'altera pel pas de les torrenteres que drenen el massís de les Gavarres, donant un caire ondulat al terreny. Ja només ens falta pedalar una mica més per tornar a entrar a la zona urbana i veure al fons l'antiga estació del carrilet de Llagostera. Llagostera, l'últim poble de la comarca de Girona que visitarem avui, es troba en un entorn natural excepcional, entre els espais protegits de les Gavarres i Cadiretes. El nucli de Llagostera s'enfila sobre un petit turó i s'estén al voltant de l'església de Sant Feliu, situada a la part més alta del poble. L'edifici actual data del segle XVII, però les primeres referències sobre l'església daten de l'any 855. Al seu voltant s'estén el nucli antic, on podem trobar altres edificacions de gran interès històric, com l'antic castell feudal o les restes de la muralla, un conjunt fortificat dels segles XIV i XV. Tornem a pujar la bicicleta per sortir de Llagostera, partint de l'estació, l'entorn de la qual ha estat recuperat i convertit en un parc urbà molt freqüentat pels veïns del poble. Sortim de la vila tot resseguint la carretera que ve de Vidreres fins que ens endinsem en un encantador tram entre eucaliptus, on iniciem una lleugera pujada que s'enfila pels costers de les Gavarres fins a la Costa de l'Ou. A partir d'aquí, la via s'aparta definitivament de la carretera i s'endinsa en una preciosa zona de bosc mediterrani dominada per alzines sureres. Aquest tram entre Llagostera i Santa Cristina d'Aro, on estem a punt d'arribar, representa el tram entre pobles més llarg d'aquesta ruta del carrilet, amb una mica més d'11 quilòmetres. Ràpidament, però, i captivats per l'encant del trajecte, arribem gairebé sense adonar-nos-en a l'estació de Santa Cristina d'Aro. Aquest municipi de la Vall d'Aro és el primer dels que trobem ja dintre la comarca del Baix Empordà. Aquest és un municipi amb unes grans extensions de boscos de pins, roures i sureres que s'estenen de nord a sud del territori, des de les Gavarres fins a la serralada dels Carcaixells. Però Santa Cristina no només la formen boscos i serralades. Si bé molta gent pensa que aquest és un municipi d'interior, la seva part més litoral arriba fins a la costa i compta amb algunes de les platges més encisadores de la Costa Brava, com la de Canyet o la cala Senyor Ramon. Santa Cristina ofereix al seu visitant un munt d'alternatives i racons únics al llarg del seu territori.
Podem visitar des del dolmen de la Cova d'Andaina, construït entre el 2700 i el 2200 abans de Crist, fins a diverses esglésies romàniques i preromàniques, o construccions molt més actuals com la Casa Màgica de l'any 1850, que ubica una curiosa col·lecció de llibres i objectes relacionats amb la màgia i la il·lusió. Per conèixer més coses sobre el recorregut del carrilet de Girona a Sant Feliu de Guíxols, avui parlarem amb Madame Alsina, tècnica de turisme de l'Ajuntament de Santa Cristina d'Aro i responsable de l'Oficina de Turisme. Benvinguda, dama. Hola, bon dia. Santa Cristina d'Aro sembla situat cap al final del recorregut, perquè molts usuaris fan el trajecte de Girona a Sant Feliu en sentit descendent per aprofitar la baixada. Què veieu a Santa Cristina? Bueno, això depèn de com tu miris. Si comences des de Girona sí que ho veus al final. I en canvi, si ho comences des del que és la part de la costa, és més aviat al principi. Això depèn de la ubicació de cadascun, del tram i el recorregut que vulgui fer. Els que comencen de Girona solen ser els que aprofiten la part descendent i els que comencen més des de la part de la costa agafen la part de més de pujada. I per fer en família fan el trajecte més curtet de Sant Feliu fins a Santa Cristina i no arriben a Llagostera. Depèn. Hi ha per tothom, per pujar i per baixar. I què aporta una via verda a una població com Santa Cristina o a la Vall d'Aro en general? A Santa Cristina i el conjunt de les poblacions que hi ha a la Vall d'Aro comporta la dinamització turística local i a la vegada també la desestacionalització, ja que s'aprofita tot el que és el turisme actiu, el que és senderisme, cicloturisme i BTT, doncs per atraure més visitants i aquest visitant ve tot l'any i aprofiten sobretot els caps de setmana per anar-hi amb la família, amb els nens i amb els amics i principalment és això, la desestacionalització, que sempre tens gent i sobretot el cap de setmana. I quins són els atractius que Santa Cristina d'Aro pot oferir als seus visitants? Bueno,